ella es colaboradora de televisió, sexòloga, locutora de ràdio, va estudiar psicologia a Canadà i va ser una de les meves primeres vegades. Ara us explico per què. Que passi la Daniela Blume. Guapa! Com estàs? Bueno, passo per aquí, per al mig. Tu mateixa, com estàs? Estupenda, guapíssima. Benvinguda a Sexual Revolution. Merci. Què tal? Tot bé? Molt bé. Teníem moltes ganes de rebre't al programa. Per nosaltres eres un referent, perquè jo sempre he explicat, i ara li explico a l'audiència, que jo sempre dic que la Daniela és una de les meves primeres vegades, perquè jo vaig començar, ho érem molt joves. Primeres vegades de què? Jo ara t'explico. Hi ha diverses primeres vegades amb la Daniela Blume, i ara ho explico. Vam començar juntes aquí al costat, amb un plató aquí al costat, fèiem un programa de sexe, condició femenina. De dones. De dones, sí, més aviat. Jo just començava a la tele, ella ja portava uns anys, i jo vaig entrar a substituir-la. Vam coincidir, però per mi ja era un referent en tots els sentits. I he de dir, i li he de confessar, que la tinc aquí davant, i així començo l'entrevista, que va ser la primera dona que va despertar la meva bisexualitat. A la venga! Com ho te quedes? Fa anys que no veig a la Daniela, però és que dic, és que el dia que l'entrevisti li he de dir. Què et sembla? A mi m'agrada això, m'encanta. Però hi va ser un moment que vaig dir, ui, que raro, què m'està passant? A mi m'agrada. Estava passant algo que a dia d'avui estic gaudint molt, però tot va començar amb tu. Ah, sí, ho estàs gaudint? Ara ho estic gaudint molt, perquè ara estic en un moment que, però vull dir-te, en el moment, jo era molt jove i deia, què estarà passant? Què em passarà? M'agrada... Ja ho tinc, això, ja soc una mica canal de la bisexualitat. Però això n'he de dir, no és la primera vegada que et passa o que una dona t'ho reconeix. Que va, em passa molt sovint, molt sovint. No sé, jo crec que és la llibertat amb què ho visc jo que s'enganxa. Això té a veure, és veritat, a nivell energètic, ella, més enllà del seu físic, és espectacular, però és una cosa molt d'energia. Sí, bueno, que visc la sexualitat i la bisexualitat amb molta organicitat i això fa que desperti la curiositat en altres dones. Exacte, doncs així va ser. Ja està, ja l'he dit. No ho sabia, eh? Puc anar a dormir tranquil·la. Quan l'he saludat, dic, no, li diré en directe. Això és una cosa que s'ha de dir en directe, que si no, no va saber això. Escolta, Daniela, has treballat a la tele, a la ràdio, com a sexòloga, tens opetes a les xarxes, tens una carrera llarguíssima en tots els sentits. Ara, iogui, estàs fent cursos de meditació online, ara mateix tens un curs, en parlarem. Moltes coses, i totes ben fetes, hi ha alguna cosa en algun moment que diguis això, me quedo amb això, trio això, o ets capaç de fer-ho tot alhora i fer-ho bé? A veure, bueno, gràcies. Ho intento, no sempre tot surt bé, però sí que m'agrada provar projectes nous. O sigui, m'agrada estar en moviment continu perquè això em fa sentir realitzada. I llavors, doncs, els meus projectes per mi sempre són el mateix, que és comunicar. Exacte, en realitat tot té a veure. Clar, llavors comunico a través del meu cos, a través de la meva sexualitat, a través de la meva ment, de la meditació, i són projectes que semblen molt diferents els uns als altres, però en realitat tenen la mateixa arrel comú, que és arribar al cor de la gent. És que és així. És un tòpic, allò que diuen de estic en el meu millor moment, sembla que el teu és aquest també, però hi ha alguna època que hagis disfrutat més? A vegades m'han fet aquesta pregunta i t'ho juro que no l'entenc. No? No, perquè sempre el meu millor moment és ara. Sí, sempre? Sempre. En tot moment, inclús en els mals moments? Sí, home, si em pilles xunga i m'ho preguntes, potser et diré, ahir estava millor. Però sí, i inclús en els dolents m'agrada molt observar els moments dolents, també, i disfrutar-los. Això ho fem poc, potser. Sí, i ho hem de fer més. Estaria bé. Sí, perquè tu saps que després de lo dolent ve un altre cop lo bo, no? M'ho has de prometre. Jura'm, mira'm els ulls i digue'm que després de lo dolent que m'està passant vindrà algo bo. T'ho juro, què t'està passant? Algo dolent. Digue'm, m'ho ha promès. O sigui, aquest vídeo me'l posaré per dormir totes les nits. Després d'algo dolent, sempre ve algo bo. Bueno, però això ja ho sabem. Sí, sempre. I sempre els canvis són per millor. Així que passi el que passi, que sigui que t'estigui passant, serà per millor. Per millor. Sí, per millor. Millor m'ho poses. Escolta, en el 2019, un projecte meravellós en forma de podcast, Daniela en la nube, és un dels seus projectes més personals ara mateix. Què és el que podem trobar amb aquest podcast? Doncs Daniela en la nube és un programa de ràdio que presento, dirigeixo i escric i tot el que es pugui fer allà. I és una forma de tractar temes que a tots ens interessen, els gelos, l'amor romàntic... L'apego, l'últim capítol que he sentit... Sí, són temes... És un programa de consciència. I és una forma de parlar en els mitjans de comunicació que no existeix.
no? És una forma de percebre la realitat diferent. Llavors el que faig és tractar temes, això, que a tots ens interessen i que són socials i que són íntims, sobretot, des d'un punt de vista més, podríem dir, més holístic o més integral, des d'un punt de vista, des d'un nivell de consciència una mica més elevat que el que estem acostumats, no? Que el de la vida diària, diguéssim, o que el del món. I que en els mitjans de comunicació menys encara, menys acostumats estem. Sí, clar. De fet, Daniel la Nube és un projecte que començo així amb l'única ràdio que m'ho ha permès, perquè en general els medis era com, uah, sí, nos encanta lo que tú haces y tal, pero no puedes hacer más esto. Y, no, i llavors era, no, jo vull fer això, el que em dona la gana, saps? I bueno, estic a Ràdio Primavera Sound fent el que em dóna la gana. Exacte. I m'agrada molt perquè el projecte està també arribant a la gent, de veritat, de debò. És un canvi de percepció per la gent que l'escolta. La gent pren apunts i tot. És molt bo, és que és boníssim. Clar, és que són temes que en realitat, l'últim que hem escoltat de l'apego, hi ha un moment que dius, uau. Sí, uau. Claro, porque es en plan, a ver, ¿me estoy muriendo de apego o de amor? Exacto. ¿Esto qué es? No sé. ¿Qué m'està passant? Clar, clar, sí, és fantàstic. Sí, sí. Són temes... Són temes que no els pensem, no ens parem a observar què ens està passant, no tenim el suficient espai de silenci interior per entendre què ens passa a la vida, no? I com que no li posem paraules, doncs anem fent el que podem i un dia ens morim. Oh, llavors, bueno, ostres, Daniela! No, és així. Llavors hem de prendre més consciència. Sí, una mica més d'observació sempre va bé i de mirar cap endins. Però tampoc ens ensenyen com fer-ho. Per això tens el teu curs online de meditació i consciència, que m'has d'explicar també en què consisteix, que al final ve a ser tot el mateix. Exacte. Una mica vols despertar consciències a la gent, que parem un moment, que ens mirem, reflexionem i diguem pa dónde vamos, bàsicament. Sí, això m'encanta. És el que pretens amb aquest curs? Bueno, sí, em dedico a això, em dedico a amor a consciències. I sempre a través de la meva experiència, vull dir, sempre tot el que parlo en classes, tant a classes pràctiques personals o online, al curs i demés, és el que a mi m'ha passat, no? És a dir, com jo he sortit, com me n'he sortit d'aquesta situació i què m'hagués agradat que algú m'expliqués quan estava en aquesta situació, no? Llavors, el curs de meditació és això, és una introducció a la meditació, perquè la meditació sembla molt complicada. La gent és que, ai, jo no sé meditar perquè em poso nerviós, no sé què. No, tia, la meditació és natural. Naixem meditant. I meditem constantment. Però quan ens posem a fer-ho d'aquesta manera, que sembla que ho has de fer d'aquesta manera, que només hi ha una manera, que és com ens estressem i llavors ja sembla que no sapiguem, no? Llavors, el curs és una intro a com... no sé com explicar-ho, però com donar-te les eines perquè tu descobreixis el teu poder meditatiu, que està aquí, saps? I barriendo pa casa, cap al Sexual Revolution, aquesta meditació ens pot arribar a fer gaudir més de la nostra sexualitat? Home, clar. Té molt a veure? Home, clar. Per exemple, en el sexe, la meditació és respiració, no? La respiració et porta al silenci mental. I en el sexe, per exemple, quan estem fent-ho i quan ens estem corrent i de tot, sempre... Ah, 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 no? Això és menys plaer, saps? Menys? Clar. Quan comencem a hiperventilar i inclús les cares que posem quan follem, no? En plan, oh, que és sempre com de patiment, no? I una vegada m'ho vaig plantejar i dic, un moment, jo no vull posar cares de patiment ja quan follo, saps? Jo vull estar contenta, no? I llavors sí, la meditació serveix per això, per prendre consciència també en la teva sexualitat i, per exemple, es pot començar per aquí, per relaxar la respiració quan estàs a punt de tenir un orgasme, en lloc d'accelerar-la, pot ser un exercici meditatiu interessant que, bueno, jo el deixo anar aquí, exacte, no? Quan estàs molt catxonda, en lloc de... doncs... Calma. Calma i respira profundament i ho pots començar a practicar amb la teva masturbació. És fantàstic. És lo más. És fantàstic. Aquesta és la primera masterclass de Daniela Blumen Sexual Revolution sobre la consciència i la meditació. Ara necessito que faci una altra masterclass perquè hi ha algo que fa temps que em ronda pel cap i no m'atreveixo a fer, que és obrir-me un OnlyFans. Ah, que te'l vols obrir? No? Sí. Ah, però m'ho has preguntat com si... No, sí. Tu com ho veus? M'has d'explicar com funciona. La Daniela és l'espanyola
jo la... La mami. Sí, és la mami. Mamà Blumen OnlyFans, aquí la tenim. És la dona que més ho peta al seu perfil, amb el seu perfil a OnlyFans, a Espanya. Als Estats Units. No, Estats Units, no. I dic, ostres, també podria ser. No. Llavors, m'has d'explicar bé com funciona, com va ser el moment que de sobte dius un dia, ui, pues si he ganado 20.000 euros con esto en un momento. Sí, sí, bueno, en un dia va ser. Ah, en un dia, concretament. Sí. És molt heavy. És molt heavy. Clar, com perquè venga a mi mi jefe i te fitxe en este programa, diràs, no em cal, ara faig el que vull, on vull. Aviam, sempre faig el que vull, on vull. Clar. Però ara sí que, bueno, penso que... A veure, l'Only és una plataforma, per si algú no sap, en la que tu pots pujar tot el que vulguis, contingut sense censura, tot i que ara estan censurant coses. Per exemple, el pis. Ja vaig tard, llavors? No. La censura? No fotis, a veure si entro ara amb censura. No em censureu, ja no puc més amb tanta censura. No m'agrada la censura. Hi ha algunes coses que han començat a censurar, és veritat, ho haig de dir. Però, bueno, és una xarxa, una plataforma on tu pots pujar contingut i, a part, doncs, et paguen una subscripció, com el Netflix, però que tu pots pujar el que vulguis i contingut explícit, també. Llavors, bueno, com em sorgeix això? Primer m'ho deia tothom. Jo no sabia el que era l'Only. Hazte OnlyFans, hazte OnlyFans. Jo, però què és esto d'OnlyFans? No, és que no tenia ni idea i passava de la penya, jo. Però al final m'ho van repetir tant. Digo, bueno, a ver què és. Voy. No, primer no anava, però dic, ah, sin censura, oh, em mola, tal, no sé què. Però bueno, estava allà una mica la història i llavors va arribar la quarantena, no? I dic, pues ara sí, no? Ara sí que em ve de gust, no estic fotent res, estic a casa tot el dia. Clar. I vaig pujar una foto que tenia jo por ahí, que és així, com ara esteu veient el meu escot, però molt de prop del canalillo, no? I vaig a veure què passa. I a veure com em sento, també, no? Perquè per mi l'Only és un experiment i una experiència. I el que ofereixo també és una experiència. Ofereixo una finestra a la meva intimitat. I això té un preu. Que tu el poses. Sí, clar, jo poso el meu preu, que són 22 euros al mes. Faig sempre rebaixes, bueno, promocions. Els promos. Sí, faig promos i bueno, i què més vols? És que puc parlar molt de l'Only. Clar, no, és la meva vida actual, m'encanta. En sèrio? O sigui, és el que li dediques més hores actualment? Sí, bueno, a la meditació i a l'Only. A la meditació i a l'Only. Sí. Fantàstic, com a dos conceptes poden casar perfectament amb una sola persona. Sí, hi ha gent que flipa, diu, però tu què haces? Tens l'Only i fas meditació? Això no pot ser. Per què? Sí, sí que pot ser, perquè tot és el mateix. I de fet, molta penya a l'OnlyFans em parla de les meditacions, dels programes, vull dir... Que fort. Sí. I això que passa que hi ha un espai on a nivell privat et poden demanar coses més concretes, això com funciona? Bueno, això per missatges privats. És l'esclavo financiero real? És el que tu vulguis, és el que tu vulguis. Per exemple, jo he après, porto un any i alguna cosa, ja amb això, i he après a anar veient els meus límits també. Per exemple, no faig videollamades, perquè no m'agrada. Tinc els meus límits, no?, que els vaig veient segons no faig peticions personalitzades, rotllo escriure amb el teu nom aquí o així, totes aquestes coses no em molen. No. Però altres coses que em neixen, o sigui, jo el que sempre dic al meu Only és esto es más un museo que un bazar o un menú a la carta, ¿sabes? Clar. O sigui, no és el que tu vulguis veure, sinó és el que... Jo... Sí, és el que a mi em ve de gust compartir. Exacte. Que són moltes coses. I és fantàstic, clar. Sí. Però no em sento bé o no em sentiria bé si jo hagués de produir el contingut que em demanen. Exacte. És a dir, jo em rebossa la sensualitat, perquè és veritat, i em censuren en altres llocs, en aquests... Instagram, per exemple, a nivell fotografia eròtica i sensual, ja ho feies al teu Instagram. I pujaria moltes més coses, però em censuren. O sigui, jo ho faria gratis, tot això, però no em deixen. Llavors, el sistema em vol pagar per fer això i em sembla genial. Perquè és el mateix sistema que em reprimeix, llavors em sembla una cosa fantàstica. I em sento que se'm paga el que em mereixo, també. També de tots els anys, de totes les palles que s'han fet gratis, saps? Exacte, això passa molt a Instagram. Dius, home, però aquesta era una de les coses jo que volia... A Instagram i a altres llocs que m'han penjat tota la vida. Sí, clar. Gratis, a webs porno, que jo ja porto allà tota la vida sense fer porno mai, perquè el porno és una cosa que no m'agrada. Jo ara a l'Only a vegades pujo contingut que a molta gent li podria semblar porno, però no és porno perquè és real.
A veure, explica'm això. No és porno, per mi no és porno perquè és real. O sigui, jo no quedo amb algú i faig una escena. Sorgeix, és una realitat. És una realitat. És, per exemple, el sexe d'ara doncs és amb la meva parella, no? Amb algú que m'estimo. I pujo doncs, el que em rota i el que em ve de gust, però no ho faig per ells. És a dir, jo ho faig a la meva vida i a vegades em gravo i ho comparteixo. Llavors, per mi, aquesta fina línia és molt important. És bàsica, crec. És bàsica. És bàsica. I molta gent diria, però que raro, no? Si seria molt més fàcil produir contingut. Clar. Que no fos íntim. Però a mi em passa el contrari. Jo necessito que sigui de veritat íntim i real per sentir-me bé. És fantàstic el concepte com canvia, perquè crec que ara mateix, o sigui, més enllà de que ets la, a nivell a Espanya, ets la famosa que ho està petant més a OnlyFans, però també ets la que ho explica millor, des d'un punt molt conscient. Tornem a la consciència. Bueno, és que ho perquè sento així, realment. És que realment és la gràcia. I si algun dia no ho sento així, no ho tindré. Vols dir, amb tot el que s'està guanyant a OnlyFans? Sí, t'ho juro. Sí, perquè, per exemple, tinc amigues que... Bueno, tinc amigues que diuen, oh, m'encantaria, però no. És massa curro, és molt de curro, eh? Ja m'ho penso, és que... Perquè després hi ha penya que li porten l'oli, jo no, jo sempre estic... Jo, per tota la gent que hi ha allà, hi ha moltes dones, també. Això és fantàstic. Sí, m'encanta. Em sembla que... Perquè és inspiració, també, és a veure com viu la sexualitat aquesta persona. Per què no? Clar, clar. Perquè ha de ser algo tan obscur i tan xungo, no?, el sexe. Perquè no pot ser una cosa, doncs, bonica i simplement que et vingui de gust observar com ho viu algú, no? I que segueix sent, suposo que estàs d'acord, un tema molt tabú i sí. Si ve d'una dona encara més, no? Sempre sense sí. Etiqueta sembla que una dona no pot gaudir plenament de la seva sexualitat i parlar sí. Obertament del que li agrada, li deixa d'agradar. O... Sí. Seguim estant en aquest punt, tot i que poder estem en un camí, al camí, però no estàs d'acord? Sí, estic d'acord, encara, però saps què passa? Que com que sempre ens ha passat, jo ja passo, saps? O sigui, la meva lluita és ser el màxim lliure possible en la meva vida i això inclou fer el que em doni la gana. Exacte. En tots els aspectes. Sempre hi ha gent doncs, que ara ens ataquen molt amb el feminisme, també, no? Doncs que si és feminista, que si no és feminista, a mi què m'importa? El que tu pensis, no? Per mi és el que jo sento i no tinc la necessitat de demostrar-li a ningú. Això és el millor. No li debes nada a nadie. No. Al final, la teva vida és teva i de ningú més. I arriba un moment ja que no t'importa el que l'opini la gent. Al final es tracta d'això. En el teu cas has afirmat moltes vegades que has experimentat molt sexualment. Això és així? Sí, sempre en parelles. Sempre en parelles, fixa't. Sí, perquè, o sigui, soc molt activa sexualment, soc molt sexual. Bueno, és que tots sí, som sexuals, sí. Vull dir. Bueno, tots no, eh? Sí. Tu bueno, creus? Tots venim del sexe. Sí, però no tothom ho gaudeix. Potser és que el terme potser està mal empleat, però sí. No tothom. Sí, per mi és molt natural, però... Ai, ja no sé què anava a dir, què m'havies preguntat? A nivell d'experimentar el sexe, tu has afirmat que ho has fet molt. Això, que sempre en parella. Sempre en parella. Perquè sí, soc molt sexual, però soc demisexual. Demisexual? Demisexual. Què és això? És això. Quina cara. Demisexual és que jo necessito... m'agrada amb una persona i necessito molta confiança i molta intimitat. Clar. Llavors, per exemple, jo mai he tingut sexe esporàdic. Que això és algo que a la gent també li sobta molt per la meva personalitat, no? Diu, oh, aquesta, no?, perquè és liberal i perquè tal... Però què va, no em mola, per exemple, sortir a festa i follar-me un tio... No sento el que he de sentir per posar-me com m'he de posar. Va lligat amb unes altres coses, sí, el va lligat, sexe. Sí, per mi va lligat amb l'enamorament, amb l'amor. Clar. Daniela, bueno, se'ns està acabant el temps i és una cosa que me fastidia mucho perquè m'agradaria parlar molt més amb la Daniela, però arriba un moment de plantejar-li el joc que hem pensat aquesta nit per ella. En el programa sempre diem que no tenim límits o això pretenem, però hi ha coses que no es poden emetre a la tele a nivell visual, a nivell sexual. Llavors, jo tinc aquí una tablet on jo voldria posar un vídeo, és un joc que hem anomenat Altres Límits. Vull posar-te el vídeo i que tu em diguis, li expliquis a la gent el que estàs veient. Vale. Vale? Vale. Bueno, espera, que em posaré allà, que per... sí, perdoneu, nois, mira que això...
Va. Som-hi. Vine aquí, Àlex. Ah, Daniela, perdó. Ah, bueno, és que el meu nom real és Àlex. Claro, perdó, se m'escapa molt. Va, tu has d'explicar-li a la gent el que veus al moment, vale? Vale, i parlant sé que puc dir-ho tot, no? Sí, tot, tu dius tot parlant. Bueno, aquí hi ha... Què és això? Aquí hi ha un senyor... Bueno, tota la gent que hi ha en aquest vídeo és asiàtica. No sé d'on seran. I aquí hi ha un senyor entre moltes dones i està fent cara com que li estan fent una palla. Ara està tothom despullat i, efectivament, s'està fent una palla a sobre de molts cossos femenins, no? Però molts. Que estan disfrutant, no sé si és la paraula, s'estan... semblen... semblen baboses, però fan com uns moviments com així, molt raros. Sembla que s'estiguin masturbant, però ningú es toca, i ell s'està refregant amb tothom. Amb tothom? Però... Deixeu-me, perquè m'esclatarà el cap.